¿Qué pasa, Foracoche? ¿Qué pasa, Foracoche? Què passa a Forocotxes un dilluns a aquestes hores? Com s'ho ha trobat avui en Jair Domínguez? Ho sabem de seguida. Mira, sí, tant ara mateix, immediatament, eh? Re de política, de moment, eh? No, bueno, avui no parlen, no? De moment, sí, estan parlant de tot, però ja és una bestiesa distingir qui parla seriosament i qui no, tot i ser Forocotxes, eh? Sí. Imagineu-vos, eh? Hi ha moments de seriositat i moments que no. Per tant, he volgut parlar de coses molt més interessants, com, per exemple, un fil que ha obert un senyor que es titula «Estoy jodido porque mi abuela me ha llamado gordo». És fort, eh? Fixeu-vos. Sí. Ho explica ell mateix. Diu, hoy he ido a visitar a mi abuela y al entrar por la puerta la cosa ha ido tal que así. ¿Cómo estás, hijo? Bien, bien gordo. Silencio sepulcral. Me he quedado paralizado. No he sabido cómo contestar a semejante sentencia. Joder, mido 1,78 y peso 99 kilos. Bueno. Depèn de com estiguin repartits aquests quilos, podria ser un culturista o pot ser efectivament una persona grassa. Sí, o l'home amb el cap més gran del món. També, o els peus més inflats. No sabem ben bé quina és la situació d'aquest senyor, però si l'àvia, que és una persona que tendeix a idealitzar sí. els nets, et diu bien gordo, vol dir que tens un petit problema de pes. Sí, senyor. Hi ha hagut respostes de tot tipus. Una d'elles deia... Dame su correo que la invito a Forocotxes, gordo. Perquè una àvia amb aquest salero estaria molt... Cert. Un altre, animant també a l'àvia, li diu... Grande tu abuela, puto gordo. I han començat ja els acudits i gent ficcionant més trobades de l'àvia i aquest senyor, eh? Per exemple, aquest diàleg. Niño, ¿eres mecánico? No, ya, por... ¿Y de dónde sale toda esa grasa? Abuela, no empieces, me cago en Dios. No aguantas ni una puta broma, gordo de mierda. No, es un Martín. Fatal. Una peli de Tarantino, eh? Puta vieja. Ha sigut espectacular. Bé, és que Forocotxe és una de les virtuts que té és de treure gent de l'anonimat. Ara és sí. aquesta àvia, en el seu moment va ser John Cobra. Sí? Si va fer una fixació per algú sí. altre, doncs també el poden convertir en sí. la persona més popular i fins i tot candidat al president de govern. No m'estranyaria. Oh. Home, perdona, aquesta àvia es fa popular i tots els foreros la voten i generen una... que hi hagi empatia amb aquesta àvia i presidenta, eh? L'abuela de Forocotxes. Home, i tant. Ostres, l'abuela de Forocotxes. No hi havia la del Betis? Per això. De sí. Forocotxes, tu. Ja ja triguen a aparèixer l'abuela de Forocotxes. L'abuela de Forocotxes, no? I se pot fer un avatar i tot. En fi, el logo nou de Forocotxes. Vinga, un altre tema. Un tio diu... Le acabo de mandar un WhatsApp a mi casero diciéndole que se pase mañana por el piso si lo que quieres cobrar. Sí. No, és com estrany perquè no afegeix res més, no? I no ve d'un altre lloc, saps? No, però no ve d'un com fill... ho llegeixes, això, sona més amenaça que... Molt, no? molt. No els hi ha semblat per això als foreros, perquè un d'ells li ha dit no sé si és que hace calor o què, però he tenido que abrir la ventana porque me estaba empezando a sudar la polla. Oi. No li han donat gaire bola més, eh, després de tota aquesta història. No ha anat més enllà, això. No ha anat a més, no sabem si el tio ha cobrat, si el... En fi, hi ha els fils de sempre i un... Molt interessant. Bueno, aviam. Després de tota la història de les banderetes i tota aquesta cosa que ha passat aquest matí, algú ha escrit «Alguien que ame a España no puede votar al PP, he dicho. Un saludo pa mi casera». Molt bé. Que sí, que pase por casa si lo que quieres cobrar, no? També. Pensava que es volia alguna cosa així, però no. No, li han respost això. Y otro saludo de parte de tu madre, que la tengo aquí debajo. Vull dir, havia d'aparèixer d'alguna manera... Que és el veí de dalt, deu ser. Sí. La tengo aquí abajo a tu madre, etc. I, en fi, així està Forocotxes. Moltes gràcies per veure el vídeo. Si t'ha agradat, clica m'agrada. Ja tardes a subscriure't, surt. I deixa un comentari. Què passa?